Coca-Cola, Doctor Pepe, digo, Coca-Cola. Oh, hola gentola! Espero que ho esteu passant bé, que disfruteu, tornem amb un nou vlog! I aquesta vegada, la veritat, vull parlar d'una cosa interessant. Interessant? En sèrio? Sí! Molt interessant! Resulta que este matí, anant al gimnàs... pareix que no, però encara que això jo vaig al gimnàs. De vegada en quan. Pues resulta que este matí, anant al gimnàs, com era ben pronte, eren tot abuelitos! La veritat és que corrien molt graciós, per a què negar-ho. Però el cas és que he pensat, joder, esta gent se mereix un homenatge, tio. Sempre estan ahí, els volen 2 o 3 persones i els demés passen d'ells, però sempre estan contents i sempre tenen algo que fer. No ho sé com ho veu, però jo de major vull ser un d'estos senyors que intenta córrer en la cinta, encara que no puga. Bé, i la veritat és que tot el món estima molt a la seua àvia. Però a vegades pot resultar un poc carregant, sobretot quan no és la teua àvia la que t'es parla, sinó l'àvia d'un amic o alguna cosa similar. El cas és que les àvies, siga com siga, molen, i si no ho fan, ho intenten molar. Els avis, per l'altra banda, són un poc més passotes, però ho arreglen tot donant-te 50 euros cada vegada que els veus. Sincerament, la gent se queixa perquè n'hi ha molts avis i n'hi ha que pagar-los moltes coses, però... I lo que se gasten en propinetes per als nets? Ho haveu pensat? A veure, són 50 euros cada vegada que vas 3 vegades a la setmana, algun mes 4, després pot ser que... Se gastaran uns 3 milions d'euros a l'any en tu! Bueno, igual no. Però la cosa és que sí, és que tot el món agafa i se mereix un temps per a deixar-ho tot ja de banda, disfrutar de la família, disfrutar d'altres coses fora del treball... I deixar-te de preocupar per tonteries i fer la teua vida i ja veurem qui ve darrere, o si no ve ningú, com ara està passant molt. Lo pilla Juancar, lo pillas, dimite i ja està. No sé, el cas és que jo crec que tots els avis, totes les àvies, se mereixen que ara mateix els crideu, li pegueu una abraçada i no sé, i que no tinga avis que agafe la ouija de bon rotllo, sabeu? Eixa tonteria, com ha sigut veure a un avi corrent en una cinta, m'ha fet pensar, m'ha fet recordar. M'ha fet recordar lo molt que estimava els meus avis i lo molt que m'estimaven ells a mi. I, òbviament, lo graciosos que són els avis a vegades. He estat com 3 hores veient vídeos de YouTube d'avis graciosos. Però bueno, siga com siga, els avis acaben molant. Tenen una papadota! Recordeu, si teniu avis, doneu-los carinyo i no abuseu molt d'ells. Ells ja vos donaran tot el que vulgueu sense que li ho demaneu. I sobretot i lo més important, si vos ha agradat el vídeo, doneu-li a like i compartiu-lo en la vostra família i en els vostres avis. Vull comentaris d'avis. I conteu-me com és el vostre avi, vos cau bé, vos cau mal, com de bé vos tracta, on està. Una abraçada a tots, subscriu-te a Papaloco i fins una altra. Abuelito, dime tú, ¿qué sonidos son los que oigo yo? Abuelito, dime tú.